El barri Sant Ferran està localitzat en l'extrem sud-oest del casc urbà de Vila-real i era conegut a la fi del segle XIX com el barri de Mislata. El seu creixement urbà després de la inauguració en 1889 del tramvia a vapor, conegut popularment com la Panderola, va propiciar l'actual estètica del barri. L'Avinguda Alemanya és l'eix viari que divideix el barri en dos i la plaça Sant Ferran és l'epicentre de la vida quotidiana de seus veïns. Alberto Izquierdo tal vegada és el veí més conegut del barri. Va guanyar el pot milionari del concurs televisiu Passapalabra al 2012 y avui treballa com a informàtic en el Villarreal Club de Fútbol. Los recuerdos que tengo de esta plaza la verdad es que son muy buenos, muy entrañables, porque representan mi infancia, pues a lo mejor entre los 5 y 15 años. Pues yo al principio recuerdo que esta plaza no era como es ahora. Era un mercado de abastos, lo que era el Mercat dels Bachoques, que era un poquito más pequeña, estaba techada, había unas escaleras para subir y había un montón de básculas. Entonces utilizábamos lo que eran las columnas como porterías y jugábamos aquí a fútbol. Luego, no recuerdo bien el año, no sé si sería por el 86, 87, hicieron esta nueva, ya no está nueva, y recuerdo aquí, pues bueno, jugamos también a fútbol, ahí había una canasta, jugábamos mucho a baloncesto, y la verdad es que aquí las horas se nos pasaban volando. También recuerdo que jugábamos a tenis con la mano, y la verdad es que son recuerdos muy buenos, pues de una infancia que pasé aquí en este barrio, que es un barrio de gente trabajadora muy agradable. En la plaça Sant Ferran es troba el Col·legi Públic Concepción Arenal. Les obres de les dues primeres aules van concloure a l'abril de 1926, malgrat que va ser enderrocat i tornat a alçar de nou l'any 1968. El centre té ara prop de 290 xiquets i xiquetes matriculats, d'ells 90 en educació infantil i 200 en primària, i les seues instal·lacions es troben en un bon estat de conservació. En el Col·legi Concepción Arenal participem també en moltes activitats fora de l'escola o dins també deixant que entre la gent de fora. Per exemple, organitzem moltes festes tradicionals de Vila-real, les fem en miniatura al col·legi, com poden ser la Fira de Santa Caterina, el Carnaval, antigament fem també la Matxà, fem també una espècie de minifestes del poble també en educació infantil i obrim una miqueta també les portes de l'escola. La tenda d'alimentació i venda de loteria de Rosana i María Jesús Cubedo, conegudes com les Pimpanes, és una de les més conegudes del barri. Porta oberta més de 45 anys. Nosaltres hem nascut en esta casa. Esta casa la van comprar els meus pares per casar-se. O sigui, se van casar l'any 54. O sigui que els meus pares han viscut així tota la vida. Nosaltres hem nascut així i per això la relació amb la gent, que és quasi com familiar. I la gent, els que venen, jo crec que venen molt a gust. Ara tinc clientela nova en tot això de les loteries, però jo estic contenta perquè tota la clientela que tenia Delfina Cumbau, que és la xica que s'ha jubilat, no m'ha fallat ningú i al contrari encara noto que tinc més gent nova de la mateixa clientela que jo tinc. A escassos metres de les Pimpanes, un altre establiment amb gran arrelament i trajectòria en el barri és el Bar Capricho. Els pares de Juan Carlos Sánchez van obrir el negoci fa 35 anys i, quan es van jubilar, ell va seguir preparant cada matí els entrepans, els plats combinats, les cerveses o els cafès. Yo nací aquí en el barrio, en la calle Rey Don Jaime. Hemos vivido toda la vida en el barrio, nos trasladamos aquí por motivos del negocio y el barrio pues ha ido creciendo, gente nueva, pero continúa siendo una esencia de barrio de pueblo. O sea, gente mayor y la verdad es que muy contento con la gente de por aquí. Cada dia s'acosten al bar veïns i treballadors del barri, clientela fixa que acudeix a desdejunar, esmorzar o inclús berenar. Aquí servimos bocadillos, almuerzos, el fin de semana siempre se hacen cosas especiales de cazuela, manitas de cerdo, rape, o sea, varias cosas de cazuela, pero habitualmente son bocadillos, platos combinados y luego pues lo habitual de un establecimiento como el nuestro, cervezas, cafés, carajillos.
todo lo que la gente nos pida, nosotros lo hacemos. En la mateixa vorera del bar Capricho, en el carrer Josep Ramon Batalla, es troba la prefectura de la policia local. L'antiga caserna de la Guàrdia Civil data de l'any 1928 i va ser remodelada en 2010. Disposa, entre altres dependències, d'un pati interior, d'una sala de control de tràfic i una sala per a la celebració de cursos formatius i conferències. La plaça Sant Ferran també alberga la Casa de Barri, que va ser inaugurada l'any 2011 després de ser remodelada local. L'edifici té 450 metres quadrats i acull l'Associació de Veïns del Barri i el Centre d'Esplai. A la Casa de Barri es realitzen múltiples activitats com tallers de cuina, balls de saló o tallers de costura i memòria. El col·lectiu veïnal que presideix Emeterio Bustos va néixer en 1978 i compta amb 278 associats. Con la fatalidad que casi todos son mayores, porque todos son, cuando quedan liberados de llevar a los niños a escuela, y los mayores, pues, o sea, los jóvenes, pues parece ser que esa actividad no entra en ellos y que me gustaría que se apuntaran jóvenes. Más que nada es por ir renovando. Emeterio Bustos asegura que el barri està prou atès per l'Ajuntament. Últimamente el señor alcalde nos reparó la avenida Alemania, nos queda todavía un trocito, pero incluso esta plaza hay una zona reparada y todavía de la calle Rey Don Jaime para allá convendría que se terminara el proyecto que en su día se preparó para terminar lo que es la reforma de la Plaza San Fernando. Cosas, pues bueno, me pondría a decir, no acabaría. De hecho, estoy continuamente en contacto con el concejal del patio, aceras muy estrechas que pasa un carrito de bebé justo y si va una silla de ruedas con un disminuido, este ya no pasa porque no cabe la silla. La asociación está ahí al quite y de alguna manera iremos consiguiendo algo más. L'Avinguda Alemanya alberga la fàbrica de la històrica paperera clariana i també, a escassos metres, l'església dels Sants Evangelistes. L'arquitecte Joaquín Lizandra recorda com li va sorgir l'encàrrec de dissenyar el temple. Yo tenía una cierta relación con los curas de la arciprestal de Villarreal. Entonces se ve que cuando se formó la Junta de Fábrica, en el año 85, se me encargó la realización del proyecto. Y yo lo acepté enseguida, más que nada porque al hacer una iglesia, que no es una cosa corriente, siempre se sale de lo habitual que son viviendas. Entonces es un trabajo que se hace disfrutando mucho. El proyecto fue bastante rápido porque en el 86 ya se hizo la inauguración, o sea que fue poco más de un año la realización del proyecto y las obras. El retor dels Sants Evangelistes, Juan Crisóstomo, celebra missa diàriament i, a més, els diumenges compta amb una celebració especial per a xiquets i xiquetes de la catequesi. Tenemos unos 120 niños que están en la edad de comunión y 22 de confirmación. Y aparte de eso tenemos también actividades para jóvenes, tenemos un grupo de jóvenes que es Jóvenes en Acción, que llevamos un año, que están trabajando mucho porque aparte algunos de ellos son catequistas y algunos son de este barrio también, son del barrio y otros vienen de otros puntos de Villarreal. Y otra cosa también que hacemos, sobre todo dentro del barrio, es la visita de los enfermos. De momento tenemos 22 enfermos que visitamos todos los viernes, un equipo de visitadores que son 8 y yo dedico los viernes a la visita de los enfermos. Por Jesucristo nuestro Señor. Amén. El Señor esté con vosotros. Y con tu espíritu. Levantemos el corazón. L'Avinguda Alemanya també enllaça amb la plaça Pinella, amb l'Avinguda Itàlia i un poquet més enllà amb l'anomenat Barrio del Zorro. Els seus veïns vivien a esquenes de l'antiga fàbrica d'Azubi fins que va ser enderrocada fa 7 anys. Ara comparteixen el seu dia a dia amb instal·lacions municipals com la seu de serveis públics de Vila-real o les indústries situades en l'entorn. Una d'elles és la impremta Canós, en el carrer Sant Mateu. Pasqual Canós recorda com va ser l'arribada del negoci a Sant Ferran des del barri del Pilar. Se nos va a quedar chicote del negoci, entonces vam decidir vindre a este barri. En aquest barri hem encontrat totes les prestacions que necessitem i està ben ubicat per
l'entrada i l'eixida de les nostres necessitats. Pues com dient, l'evolució de la impremta ha canviat molt. Quan vam començar era tipografia, que eren lletres, i anaves en el componedor i el posaves, fes un molde i després el posaves a la màquina. Però ara ha evolucionat ja molt la impremta i ja està l'offset i ja són màquines més modernes. I la meva vinculació al barri, jo als 16 anys ja festejava en una xica d'ací i fins que me vaig casar en ella. Molt prop de la impremta Canós se situen altres instal·lacions municipals, com el Centre de Congressos, Fires i Trobades i el Centre de Tecnificació Esportiva. Capítol a part mereix l'Institut Miralcamp, al carrer del mateix nom, que ocupa la parcel·la més gran de Vila-real dedicada a l'educació, 17.000 metres quadrats. Va ser construït fa 41 anys i ampliat en 2001. Actualment té 4 edificis amb 23 aules d'ESO i batxillerat, també de música, altres 7 d'FP, 2 laboratoris i un gimnàs, entre altres instal·lacions. Al costat de l'Institut Miralcamp es troba la ciutat esportiva del Villarreal. Va obrir les seues portes l'any 2002. Té una extensió de 70.000 metres quadrats i actualment compta amb 9 camps de futbol, un edifici per a les oficines i una residència per als xavals de la Pedrera que procedeixen d'altres punts d'Espanya i del món. Pasqual Donat, exfutbolista del club i actual delegat del primer equip, explica com ha sigut l'evolució del club des de la seva arribada com a jugador. Dels camps d'entrenament, que me'n recordo d'anar als camps de l'Alqueria, de Beixí, de Burriana, bueno, totes les poblacions que n'hi ha alrededor d'aquest poble, pues, veníem així, agarràvem els cotxes, no en autobús, anàvem cada un al seu cotxe i ja t'he dit, o sigui que, bueno, pues, evidentment després quan va entrar Fernando Roig i tal, va ser quan es va construir teníem este camp així, ¿vale? Va entrenar, va pujar a primera divisió i bueno, i després s'ha construït el resto, o sigui que l'evolució és palpable, és evident, ja t'he dit, de pràcticament passar de no tindre camps d'entrenament, roba esportiva, que cada un calcetí blanc, l'altre blau, el que podíem es posàvem. I estàvem en segona divisió, o sigui, ja t'he dit però que no ho dic per demèrit d'aquella època, no? O sigui, al revés, tot el contrari, jo vaig disfrutar molt en aquesta època, vaig ser molt feliç jugant a futbol en el Villarreal i de fet, ja t'he dit, entre les dues etapes, tant de jugador com la que estic ara, porta pràcticament més de 20 anys en el club ja. Pasqual Donat assegura que la vinculació de la ciutat esportiva del Villarreal amb el barri i la ciutat és molt beneficiosa. Home, la veritat que jo pense que en aquest sentit esta zona tots l'han conegut, per almenys, bueno, jo crec que vosaltres l'heu conegut també, el que era el carrer este quan pujaves per ací, el que és ara, han ampliat el carrer, ¿vale? I a nivell després de patrimoni per a la ciutat, això té un valor avui en dia incalculable, no? De fet s'ha muntat ara la ciutat esportiva i també, que ja t'he dit que és molt important, i a nivell deportiu, per xiquets, imagina't, antes d'ací sols existia el Villarreal, el juvenil, i crec que para de comptar. Tu ara vens a Ciutat d'Esperà i pots disfrutar des de ben xocotets, els veus ja d'amarillo i tal, en la il·lusió d'arribar sempre a lo més alt, no? I jo penso que això és molt positiu per a la ciutat i per si que se volen jugar a futbol i practicar esport. Molt prop de les instal·lacions del Club Groguet es troba l'altra gran infraestructura esportiva de la ciutat vinculada al futbol base, la Ciutat Municipal de l'Esport de la Bassa d'Insa. Des de setembre de 2016 presta servei a uns 2.500 usuaris, entre clubs de Vila-real i lligues local de futbol i d'altres esports com l'atletisme. La instal·lació ocupa una superfície de 58.000 metres quadrats i inclou una part d'enjardinada, un carril de running i la pista poliesportiva a Marbrat. El recinte municipal de l'Avinguda Alemanya consagra el vessant esportiu del barri Sant Ferran, on molts xiquets de Vila-real entrenen diàriament i juguen a futbol cada dissabte per divertir-se amb els amics o amb la il·lusió de jugar algun dia en el club del seu poble.